Renovables 2030 és un projecte transformador de la Diputació de Barcelona, amb una inversió rècord que busca un triple objectiu: l'autosuficiència energètica, amb implementació massiva d'energies renovables en edificis, però també en equipaments municipals; rebaixar la factura energètica dels municipis del conjunt de la província de Barcelona; i, per últim, un impuls econòmic pel sector industrial de les energies renovables. Vivim una situació d'emergència climàtica. Això, avui, ja és una realitat indiscutible i és urgent reforçar les polítiques de mitigació i d'adaptació al canvi climàtic. En aquest context d'emergència climàtica i d'encariment dels preus de l'energia, els ajuntaments, grans i petits, estem compromesos amb els objectius de desenvolupament sostenible i amb el Pacte de les Alcaldies pel Clima i l'Energia, que proposa la reducció del 55% de les emissions CO2 i altres gasos amb efecte hivernacle per l'any 2030, aconseguint el 2050 la neutralitat climàtica. Amb aquest compromís, el programa Renovables 2030 dedica una inversió de 120 milions d'euros a portar les energies renovables als diferents municipis de la província de Barcelona. En aquest moment, el programa està atenent 256 peticions, de les quals 149 corresponen a energia fotovoltaica, 63 a eficiència de l'enllumenat públic i 44 a calderes de biomassa. Es tracta d'inversions de gran calat, que van des dels 100.000 fins al 1,5 milió d'euros. Renovables 2030 té un impacte objectiu i mesurable: reducció de 35 milions d'euros anuals en la factura energètica dels municipis de la província, un increment del 22% en l'autosuficiència energètica dels 150 municipis implicats i, finalment, un estalvi d'emissions de més de 50.000 tones de CO2. En definitiva, l'aliança entre els ajuntaments i la Diputació de Barcelona resulta especialment valuosa en l'acció climàtica i és una prioritat que no podem defugir.